Bon dia, amics de YouTube. Avui us presentem un vídeo de com es canvien les pastilles de fre a la Moto Guzzi V85TT. Us mostrarem tot el procediment pas a pas. Regularment, quan vagis realitzant les teves inspeccions a la moto, has de comprovar el desgast de les pastilles de fre. Comprovar-ho és molt fàcil. Quan vegis que els pistons estan totalment sortits i només quedin uns 2 o 3 mil·límetres de material a les pastilles, és moment de canviar-les. També pot ser que s'hagin contaminat les pastilles amb algun producte i per seguretat sigui millor canviar-les, com podria ser que s'haguessin embrutat d'algun lubricant o en el cas de les pastilles de fre del davant que s'haguessin embrutat del líquid hidràulic de la suspensió si algun retent de la forquilla tingués alguna fuita. Les pastilles que porta de sèrie la Moto Guzzi V85TT són unes pastilles semimetàl·liques de la marca Sinter i m'han durat uns 15.000 quilòmetres. Jo ara he optat per muntar unes sinteritzades de la marca CL Brakes. Necessitarem diverses eines, com una clau Allen del número 6, una clau fixa o millor una càrrega amb el got del número 10 i una clau dinamomètrica. Primer de tot, vam començar per afluixar els cargols que aguanten la pinça de fre, el càliper, del seu suport. Per això vam necessitar la càrrega amb el got del número 10. El segon cargol de la pinça es resistia i abans de fer-lo malbé vaig decidir tirar-li líquid desblocant i esperar unes quantes hores al que fes efecte. No s'ha de tenir pressa a l'hora de treure un cargol i més val esperar una estona abans de precipitar-se. Penseu que un cargol trencat ja pot ser un gran problema. Ah, i una coseta, no s'oblideu clicar like al vídeo i subscriure's al canal i clicar la campaneta per rebre una notificació quan publiquem un altre vídeo. Com sempre, jo vaig deixant els cargols a la safata magnètica. Així sempre tinc controlats els cargols i és impossible perdre'ls. Ara era el moment de treure els dos cargols passadors que aguanten les pastilles a la pinça. Per això vam fer servir la clau Allen del número 6. Una vegada afluixats els cargols, els estirem, perquè el tram final és un passador i ja surten les pastilles de frens. En aquesta moto i amb aquesta pinça és molt fàcil. Hi ha models de càliper una mica més complicats, però sempre fixeu-vos com va tot muntat, per després quan fiquem les pastilles noves.
Ara amb les pastilles fora, podeu veure com la pinça i els pistons estan bruts. Són restes de tot el que pot arribar a passar i de ferodes, el material del fre. Per netejar la pinça de fre, a mi m'agrada fer servir aigua amb sabó per automoció i un fregall. No m'agrada fer servir netejador de discos de frens, encara que sigui molt usual, perquè aquest producte, el netejador de discos, pot ressecar i fer malbé les juntes que sellen els pistons amb la pinça. Després de netejar alguna cosa, sempre seguo amb un drap. Jo tinc el costum de només fer servir els draps una vegada, ja que quan es fem servir sempre queden restes del líquid que hem utilitzat i si després fem servir aquest drap per una altra cosa, podrien contaminar el que estiguéssim fent. Per exemple, si féssim servir un drap per netejar amb algun tipus de dissolvent i després netegéssim alguna part sensible com pintura, goma, juntes, etc., doncs podríem contaminar la zona i alterar-la. Ara és el moment d'amagar els pistons dintre de la pinça. Jo faig servir les pastilles velles i una clau fixa. Qualsevol cosa que us deixés fer palanca dintre us serviria. I ara ja podeu veure com els pistons han quedat amagats. I després vaig tornar a repassar amb el drap per si havia deixat una miqueta de pols. Ara ja era hora de muntar les pastilles noves. Les traurem de l'embalatge amb compte de no contaminar-les amb les mans. La veritat és que aquestes pastilles tenien molt bona pinta. A veure com funcionen, perquè aquesta marca no l'havia fet servir mai. I ara en compte és hora de col·locar cada pastilla a la seva posició. Quan tinguem les pastilles al seu lloc, és hora de presentar els passadors per a que quedi tot subjecte. I ara, amb la clau Allen del número 6, tornarem a apretar els cargols passadors fins que arribin a la seva posició final.
La última apretada als cargols passadors la farem amb la clau dinamomètrica, o també conegut com torquímetre. El llibre de taller especifica que aquests cargols van a 10 Nm. En altres pinces poden anar de 9 a 15 Nm. Ara ja és hora de col·locar la pinça al seu suport i ja quasi ho tindrem tot. Presentarem els dos cargols amb la mà per a que quedi subjecte a la pinça. I després farem servir la carraca amb el got del 10 per apretar una mica més els cargols. I ara acabarem d'apretar un altre cop els cargols amb la clau dinamomètrica. Aquesta vegada els cargols van a 25 Nm. Ara, si us fixeu, la pinça té els pistons molt oberts. Si ens fiquéssim en marxa ara, ens la pegaríem, perquè a l'hora de frenar no frenaria. Primer de tot, haurem de tornar a ajustar els pistons amb les pastilles i el disc de fre. El que haurem de fer és bombar la pinça de fre. Per això, simplement apretarem el pedal de fre i veureu com es va tancant la pinça. Amb 3 o 4 vegades ja veureu que les pastilles toquen el disc, llavors aquesta és la posició final. Ara es pot dir que el treball ja està finalitzat, ja podem ficar-nos en marxa amb la moto. Esperem que us hagi agradat el vídeo, cliqueu like i subscriveu-vos al canal. Ens veiem en un altre vídeo.